La llei d'avui hem rebut la veu d'una ciutadana alertant de la presència pels carrers de la ciutat de persones que demanen donatius econòmics fingint ser sordmuts per una falsa associació. Segons aquesta ciutadana, l'estafa comença per una suposada recollida de signatures en la qual aquestes persones mostren un paper on apareix el nom d'una suposada associació i on assenyalen els donatius fets per altres ciutadans. Doncs bé, aquestes persones ni són sordmudes ni pertanyen a cap associació, tot es tracta d'un engany. Per tant, quan anem pel carrer, haurem de vigilar a no topar-nos amb uns d'aquests estafadors. Aquesta ciutadana ens diu el següent. Hola, escric per dir-vos que tornen a passejar-se per Lleida un grup de persones fent-se els sordmuts, demanant diners a la gent i fent firmar un paper dient que és per construir un centre. A mi ja em van estafar un cop, ja que l'associació per la qual en teoria van els donatius no existeix i ells no són sords com fan veure. De fet, avui una dona estava firmant i li ha avisat que era una estafa, motiu pel qual el noi m'ha dit «vete a la mierda» i se n'ha anat corrent. És trist que es vulguin aprofitar de la bona gent que hi cau i que la Guàrdia Urbana no faci res, ja que uns mesos enrere estaven per la zona de la universitat i vam trucar-los passant les fotos i tot i n'hi van aparèixer. Van estar tota la tarda i dies després estafant a la gent. Precisament avui hi havia un parell d'aquests falsos sordmuts per la zona de l'escorxador.